Molt bona vesprada, estem ací en la Font d'en Carròs el 29 de gener de 2022 dins de les activitats del Porrat. I anem a fer un programa de ràdio, en Radiodebat, on anem a parlar sobre la igualtat, ja que durant el segle XX s'han produït molts avanços en la igualtat entre homes i dones i ara, al segle XXI, en principi, hem arribat quasi a nivells d'igualtat formal, sobretot en quant a educació acadèmica, però en absolut hem arribat a la igualtat real. El sexisme, que és la discriminació per qüestió de sexe, està a l'ordre del dia i anem a debatre avui conversant amb la ciutadania de la Font d'en Carròs. Tenim ací a la nostra presentadora, Marta, tenim també diversos membres de l'associació Els Altaveus, que són Ruth, Yumi i Rubén, i tenim també a la regidora d'Educació, Dolors. Molt bona vesprada a tots i Marta, pots començar quan vulguis. Dolors, penses que hi ha diferències a l'hora de repartir-se les tasques domèstiques entre homes i dones? Bé, jo pense que actualment tal vegada no siga la diferència en repartir-se les tasques, sinó que igual s'ha d'explicar a l'altra persona quina és la tasca que ha de fer. Que segurament l'altra persona no té cap problema en fer-la, però li has d'explicar. Posa la rentadora, o fes el llit, o fes l'aseo, o no sé. Pense que tal vegada el problema siga més eixe que la tasca de repartir-se les feines de casa. Els vostres pares i mares van estudiar? En el meu cas, ma mare, parlant de ma mare, va tindre que eixir de l'estudi per començar a treballar. Ara, a dia d'avui, ja ha reprès l'estudi i ja l'ha acabat. I per part de mon pare sí que va tindre la sort de poder estudiar. I a dia d'avui segueix treballant de lo que va estudiar. M'agradaria dir una cosa sobre el tema de l'estudi, del treball i la diferència entre homes i dones, no? I és que, en veritat, a l'estat espanyol l'educació no ha sigut algo prioritari fins fa poc, en realitat, no? Però sí que, evidentment, durant molts anys els homes han pogut estudiar, els homes el que volien, i les dones no estudiaven perquè elles anaven després a fer-se càrrec de la casa i total, per què anaven a estudiar, no? Normalment estudiaven algunes des de grans ciutats i normalment de famílies que eren cultes també i riques, perquè si no... I a més, moltes d'aquestes dones el que estudiaven eren carreres que feren bonico, no? Com per exemple, que te donaven com una cultura general, com història o filologia, però en absolut estudiaven medicina, per exemple, o arquitectura. Eren carreres que estudiaven les dones, els homes, no? I després hi ha una cosa que hem de tenir en compte també, i és que fins pràcticament 1970 i poc, les dones que volien treballar necessitaven d'un permís patern o del germà o de l'home per a poder treballar. Llavors, moltes dones, per a què anaven a esforçar-se a estudiar si després, a més, per a treballar anaven a necessitar d'un consentiment, no? Creus que hi ha diferència a l'hora de regalar joguines a xiquets i xiquetes? Malauradament, sí. Sí, perquè sempre mirem això, la nina per la xiqueta, el cotxe pel xiquet. I jo penso que un xiquet o una xiqueta, amb la joguina que li poses davant, juga. No mira si és una nina o si és un cotxe o si és un baló. És que és així, totalment. Jo crec que als xiquets, per el fet de ser xiquets, se li dona algo que sempre siga com de més oci, jo ho veig així. En el tema dels joguets jo veig algo més oci, en canvi en les xiquetes tendeix a ser com per reflexar les actituds biològiques en si de la dona, de que segons socialment es té entès com ara una cuineta, ara un bebè, no? Per començar ja a donar a entendre que s'han d'ensenyar, no? Perquè és així per les xiquetes i pels xiquets a jugar, a divertir-se en minutets i tal. Opino igual que els altres, perquè en la publicitat de joguets, sempre en anuncis de nines, sempre eixen xiques. Mai he vist un xic. O si és un anunci de cotxes i coses d'estes, sempre ha eixit un xic. Però sí que és de veres que vaig veure un anunci que era d'un bebè, una clínica,
i ja eixia un xiquet i una xiqueta i espero que a poc vagi siguent més mixte. Clar, afortunadament, com la societat va demandant els canvis, pues la publicitat també va adaptant-se, no? A mi m'agradaria també, repetint un poc el que ha dit Rubén, no, de que els xiquets es deixa més joguets cap a l'oci, també joguets més adreçats a la tecnologia. No? És com que els botonets els agraden més als xiquets, quan les xiquetes també els agraden molt, tot el que siga de construir els botonets i tal i qual. I bueno, pues, aprofitant que hem parlat dels temes que hem introduït ja als mitjans de comunicació, Marta, podríem preguntar més. Quin tractament se li dona a la dona en els mitjans de comunicació? A dia d'avui jo crec que sí que comença a haver també certa visibilitat en diferents sectors, tant d'homes com de dones. Si parlem, per exemple, d'un programa de cuina, poden hi haver tant homes com dones, però i en esports? Quan parlem de programes d'esports, quantes dones en trobem? En la meva opinió, molt poques. A les dones es mira més el físic a l'hora d'elegir per a algun programa de televisió o qualsevol cosa, i als homes no es mira tant el físic i més les seues capacitats per a fer aquest treball. Bé, jo penso que no li se dona el que deu. Es busca una dona en uns certs prototips, cosa que l'home no es fa. Malauradament, moltes dones estem donant suport a aquest tipus de discriminació. I som nosaltres les primeres que hem de lluitar i que hem d'ensenyar els que venen darrere a que tot això no passi. No? I després una cosa també que hem fet, pareix que hem avançat molt, que és en sexualitat, però com ha passat? Segur que si tots coneguem casos, no? De què es pensa d'un home que té moltes relacions sexuals? Què es pensa d'ell? Wow. Què es pensa? És el machote. Se li alaba. I en canvi, quan una dona té moltes relacions sexuals, no podem dir certes paraules perquè estem en horari infantil, però crec que no, sí. Però no sols això, igual li se mira millor, no sé si millor, a un home homosexual que a una dona. Totalment. No? Homosexual. Una dona està molt més castigada en aquest sentit que un home. Pues és que una vegada més estem comprovant que hi ha un sexisme, vull dir, els homes sempre tenen certs privilegis, vull dir, i fins i tot dins de lo discriminats que segueixen estant els homosexuals, fins i tot també en este país, fins i tot així, ells encara tenen més permisos que no les dones que són lesbianes. No? I és que la base de tot és l'educació. No? Ahí és on de ficar totes les nostres les possibilitats de canvi, no? I ahí són, crec jo, que estan les possibles solucions, no? Vosaltres què penseu? Jo crec que els joves d'ara estan més oberts a el que poden ser, per exemple, si en alguna classe hi ha alguna persona homosexual no se li mira tan mal com abans. Abans era més estrany veure'l i ara ja no tant. Sí, jo opino el mateix que elles, que una persona és lliure d'elegir la seva parella, tant si és xic com si és xica, i que avui en dia ja no hi ha tants prejudicis com abans, i que a mi una persona és una persona i em té igual si està en un xic o en una xica, que sempre serà igual. Jo, per a finalitzar, voldria recordar a tot el món que entenguem perfectament el que és el feminisme. Feminisme no és estar en contra dels homes. El feminisme és que volem tindre el mateix lloc que tenen els homes. No més ni menys, el mateix lloc que tenen els homes. I això s'ensenya des de casa en primer lloc i després en la resta d'institucions. Pues molt bé, pues en aquestes paraules de la regidora d'Educació, Dolors, terminem este programa d'avui. Moltíssimes gràcies a l'associació Els Altaveus i a Marta, que ha conduït la primera part del programa, i Dolors també, gràcies per estar així. I només acomiadar-nos des de l'Agència d'Igualtat, Proactives, i esperem estar pronta altra vegada així entre vosaltres. Ha estat tot un plaer. Gràcies.